per aquest premi que m'heu atorgat, que em fa molta il·lusió, i que penso que sí que me l'he guanyat una mica, que tots nosaltres ens el guanyem, els premis, els que som aquí dalt i els que sou aquí baix, perquè som fidels a la nostra terra i a la nostra llengua. I la nostra llengua és la nostra ànima. La boca, molt sovint, ens l'hem fet tancar amb un esparadrap. Com que tinc molts anys, sé les vegades que no he pogut utilitzar la meva llengua, normalment pel carrer, a l'escola, a l'entrar a una botiga. Ara, aquest esparadrap, que ens el van posar a la boca, però no a l'ànima, ens l'hem tret i hem començat ja fa temps a empènyer tots. I és el que hem de seguir fent, empènyer tots amb força, fins a aconseguir aquest desig que van tenir els nostres pares, els nostres avis, i ens perdem en la història per ser una nació lliure i amb estat. És el que desitgem per tots. Gràcies.